Sí, molta alegria per l'equip. Hem format un gran equip durant aquesta temporada i molt contents tots. Tot superbé, nosaltres som molt bons, portem una lliga fenomenal i tot ho hem guanyat i molt content, estic molt content. Sí, un altre títol ja. Com el veure? L'apreciem molt el títol, crec que tot l'equip hem jugat molt bé, ens mereixíem aquesta lliga i això. Quina és la fortalesa, la virtut de l'equip? El tiki-taka, saps? Com el Barça. El tiki-taka. ¡Vamos!